Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Avui hem tingut presència de núvols baixos en començar el dia. Res a veure amb aquests canvis de temps que venim anunciant, que no seran generals, és difícil ara al mes de juliol trobar una situació meteorològica que doni pluges generals i generoses. Ara bé, a partir d'aquesta pròxima nit, matinada de demà, anem a tindre un horatge prou més variable, insegur, sense descartar ruixats i fins i tot alguna tronada. Veurem en la imatge del satèl·lit Meteosat d'este matí a les 9 com tenim un sol com una vaguada situada a l'Atlàntic que penetra pel ponent de la península. Si veiem delimitat eixa vaguada, no és més que el reflexe en altura d'un embolsament d'aire fred. La temperatura a 5.500 metres està al voltant dels 20 graus per davall de zero i serà la protagonista de que l'horatge siga prou més inestable i insegur de cara als pròxims dies. Avui hem començat el dia amb presència de núvols baixos, es veurem en punts de litoral, de València, d'Alacant, a les comarques més centrals de València o del nord d'Alacant hem tingut boirines, alguns núvols baixos, que han anat dissipant-se conforme anava avançant el matí. Les temperatures potser baixen, les mínimes d'aquesta passada nit més o menys s'han quedat en valors pareguts als d'ahir. Les temperatures més baixes al voltant de 11, 12, 13 graus de les zones de més al nord de Castelló, interior i nord de València. També en punts de l'interior d'Alacant trobem temperatures entre aquests 12 graus del Pinós, es 13 de Villena i de Villar. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15, 16 o 10 graus i en punts de la costa, a les capitals, la mínima ha sigut de 20 graus, 22 en Tenguna Benidorm, 21 a Torrevieja i també a Dénia o a Gandia. Així a Safor, les temperatures més altes durant la nit han quedat en eixos 21 graus de Gandia i de Benifairó de la Vall d'Igna, 20 graus hem tingut a Liba, a Miramar, a Piles, Dénia o a la Font d'en Carròs i 15 a Barx. Què passarà les pròximes hores? Això ho comentem d'ací a un segonet. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. En la previsió de cara a demà, de cara als pròxims dies, hem de fixar-nos en primer lloc que l'anticicló, que aquests últims dies es trobava situat una miqueta més al nord, té tendència a retirar-se a l'antic endins, deixa pas a aquestes borrasques. Demà tenim un centre de baixes pressions no massa acusat, però sí amb certa inestabilitat, amb franges de núvols i el reflexe del que hi ha a les capes altes de l'atmosfera. Eixe embolsament d'aire fred amb 20 graus per davall de zero, que entrarà per Portugal, travessarà tota la península i no eixirà fins dissabte de matí pel nord-est peninsular.
Amb aquestes condicions, un oratge variable, insegur, amb ruixatge de distribució molt irregular i amb temperatures una miqueta més baixes a l'oest i al sud-oest de la península, però encara veiem colors rojos damunt la Comunitat Valenciana, on apenas canviaran les temperatures, pot ser, quan tinguem el cel més ennubulat, es note aquest descens tèrmic. Veurem com demà tindrem ruixatge de distribució molt irregular, perquè poden afectar pràcticament tota la península, algunes tempestes localment podien descarregar amb forta intensitat i vindre acompanyades de pedra, i les temperatures sense massa canvi. Així, a la Comunitat Valenciana, de bon matí, ja està pròxima matinada, podem tindre el cel més carregat, més ennubulat. Els mapes diuen que de matí fins a migdia serà més possible que ploga al sud de la comunitat, en zones de muntanya amb algunes tronades, i també en les zones de més al nord, al centre i al litoral, alternança de núvols i clars. Sembla que demà de matí fins a migdia podem tindre ruixatge, sí, a la Safor, que localment podien vindre acompanyats de tempesta. De vesprada, els núvols, la inestabilitat, quedaran concentrats a les zones del nord i de l'interior, i sembla que tindrem més clars al centre i cap a la costa, amb temperatures màximes més baixes. De fet, les temperatures més altes tocaran els 30, 31, 32 graus en punts de l'interior d'Alacant, i a la costa, en punts del litoral d'Alacant, podem arribar als 30 graus, però en general les temperatures a la major part de la comunitat quedaran entre els 25 i els 28 o 29 graus. Amb aquest oratge variable, insegur, possibilitat de tronades que podran ser seques, el risc d'incendis forestals demà torna a disparar-se a bona part de la Comunitat Valenciana. Recorden, tenen el telèfon 112 davant de qualsevol incidència. Divendres, de nou un dia marcat per la inestabilitat, per la variabilitat, ruixats, núvols, tempestes que arrencaran de les comarques de l'interior, tocaran després les zones del centre i poden tocar també a partir de la vesprada punts de la costa amb temperatures més baixes. Dissabte començarem el cap de setmana amb una clara diferència entre el nord i el sud de la comunitat. Al nord encara núvols, ruixats, alguna tronada, i cap al centre i cap al sud cada volta més sol. I diumenge acabarà imposant-se el sol i les temperatures pujaran, un ascens de les temperatures que tindrà continuïtat la pròxima setmana. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.